Anem a realitzar la mesura d'una temperatura amb una PT100 fent servir el nostre PLC. Bé, per poder fer això, com que el nostre sensor és un sensor que ha de mesurar la magnitud contínua, necessitem un mòdul d'entrades analògics. Llavors agafarem aquest mòdul d'aquí, el col·locarem en el nostre hardware i entrarem en la seva configuració. Bé, el primer que podem observar és que aquest mòdul d'entrades analògiques té 8 canals, per tant podríem realitzar fins a 8 mesures i a més té un canal que posa que és un canal de temperatura de referència. Aquest canal està relacionat amb la mesura mitjançant termoparells. Bé, el que és interessant de veure és que, per exemple, si mirem aquí a la nostra plantilla, tenim que la nostra plantilla té per defecte una mesura de voltatge. Així, si anem per exemple al canal 1, veurem que com que estem agafant el format de la plantilla, ens està mesurant voltatge, el canal 4 també. Bé, el que és interessant és que els que no tinguem cablejats estiguin desactivats. Llavors desactivarem en la plantilla i el que farem és que quan vulguem mesurar, el que farem serà doncs agafar i anar modificant cadascun canal segons ens convingui. Per exemple, anem a fer que en el canal 2 tinguem connectat una PT100 i aleshores si tinguéssim una PT100 el que hauríem de fer és, dintre de tot aquest tipus de sensors que tenim, escolliríem aquest d'aquí. Podríem tindre 4 fils o 3 fils, anem a escollir 3 fils. Bé, què observem aquí? Bé, el que observem és que hem seleccionat aquest PTC de 3 fils i s'han obert una sèrie de camps. En aquest camp podem escollir quin tipus de resistència tèrmica estem utilitzant. Jo he dit una PT100, però veiem que podem escollir entre molts d'altres. Tenim les de platí, també tenim les de níquel, i dintre d'aquests dos tipus també podem escollir entre les estàndard i les climàtic. El rang climàtic és una mica més curt. Són per aplicacions doncs, que necessiten menys precisió. Bé, escollim per exemple la PT100. Un cop també hem decidit que volem treballar amb una PT100, també ens permet escollir quin és el coeficient tèrmic que utilitza aquest sensor. Això ens ho dirà el fabricant. Escollim aquest, per exemple. I el tipus de lectura de temperatura que vull fer. Si vull fer en Celsius, Fahrenheit o Kelvin. Anem a deixar-ho en graus Celsius. Bé, ara ja tindríem doncs, configurada aquesta entrada i hauríem de cablejar el nostre, bueno, hauríem de tindre cablejat el nostre sensor. Per veure el cablejat, doncs, per exemple, anem al manual i aquí veiem com tindríem cablejat un sensor d'aquest tipus. El que sí que és important fixar-se és que quan cablegem un sensor tipus PT100 a 3 fils o 4 fils, no ocupa un sol canal, sinó que n'ocupa dos. Per tant, una mesura d'aquest tipus ens ocuparia dos canals dels 8 que tenim disponibles. Nosaltres hem connectat en el canal 2. Per tant, si hem connectat en el canal 2, vol dir que hem de direccionar aquest canal per poder fer aquesta lectura d'aquest sensor. Bé, com podem saber com direccionar aquest canal? Bé, això ens ho dirà com tenim les nostres adreces. Això ho podem llegir aquí i veiem que comencem el marge d'adreces d'entrada en el 0 i acabem en el 15. Això per què és? Això és degut a que, com que nosaltres estem fent lectures de sensors analògics, aquests es registren en words, és a dir, 2 bytes. Aleshores, per direccionar, per exemple, el canal 0, com ho faríem? Doncs hauríem d'anar al eWord 0, que ocuparia el byte 0 i 1. Si volguéssim configurar el 1, què hauríem de fer? Doncs aniríem al següent lliure, que seria el 2-3. Per tant, hauríem de direccionar el eWord 2. Nosaltres estem en el canal 2, per tant, on haurem de configurar? Com que el 2-3 està ocupat per el canal 1, el següent seria el 4-5. Per tant, hem de direccionar el 4-5 per poder fer la lectura del registre del nostre sensor. Com fem doncs, per poder veure aquesta mesura des de la nostra programació? Doncs, per exemple, ho podem fer en el main. I aquí el que necessitarem és observar com es codifica la informació que ve del nostre sensor. Això ho veurem aquí a representació de valors del manual i hem d'escollir aquest d'aquí, que serien les PT100. Nosaltres hem dit que estem treballant amb PT100 en graus centígrads, per tant seria aquesta d'aquí. Això vol dir que treballem en un marge, en un rang
de treball de menys 200 a 850. Quan estem a menys 200 ens dona menys 2.000 i quan estem a 850 ens dona 8.500. Què significa això? Doncs que si vull obtindre a partir d'aquest valor que m'arriba al registre la temperatura real, el que he de fer és multiplicar-lo per 0,1. Doncs anem a fer-ho. Per fer això d'aquí, agafarem la funció convert i li direm que el que tenim a l'entrada és un enter, perquè és un word. Llavors el que farem és direccionar, posarem PI word 4, que és el que hem dit que corresponia al nostre PT100. Li donarem nom, per recordar que aquí tenim la PT100, i ja ho tenim. I què necessitem? Necessitem que la sortida sigui real perquè hem de multiplicar per 0,1. I això crearem doncs una variable que es digui PT100Real i definirem doncs com una memòria global, per exemple, i a partir d'aquesta variable sí que ja el que podem fer és multiplicar per 0,1. Per tant, aquí posarem de multiplicar, aquí li donarem aquest valor i aquí el que farem és multiplicar doncs, per 0,1. La sortida, crearem una variable que sigui PT100, li direm que aquí ja estem llegint en graus centígrads i definirem, també ho podem fer com una variable global, una marca, i ja ho tenim. I aquesta seria la nostra programació. Aleshores, el que farem és doncs carregar el nostre PLC en el simulador. El simulador ja el tenia en marxa per estalviar temps. Arrenquem. I anem doncs a forçar aquesta variable d'entrada simulant que estem llegint una PT100. Aleshores, aquí li direm que estic mirant la PT100. Visualitzarem també la real i finalment la que conté la lectura en temperatura. Això està en decimal, perfecte. Llavors, per exemple, anem a dir-li que estem a menys 2.000. Què vol dir sistema menys 2.000? Si mirem el nostre manual, quan estava a menys 2.000, volia dir que estàvem a 200. I efectivament veiem que la nostra lectura ens està donant 200. I si estiguéssim a 8.500? Bé, si estiguéssim a 8.500, podem tornar a comprovar-ho. 8.500 a la lectura del nostre sensor vol dir que estem a 850 graus centígrads, efectivament. I per valors intermitjos, per exemple, si estiguéssim a 552,3, què vol dir? Voldria dir que la temperatura és 552,3 graus, en graus Celsius. Per tant, veiem que la nostra lectura es realitza correctament. Això que estem visualitzant des del simulador també ho podem veure des de la nostra programació. L'últim valor que hem deixat era 5.523, per tant veiem que s'ho transforma en un nombre real la primera funció i aquesta funció agafa aquest nombre real, multiplica per 0,1 i ens dona la temperatura del meu sensor en graus centígrads.